Avui parlem de Bernat Clari, la veu honesta de la Ribera. Bernat Clari Garrigós va néixer al carrer Maestro Moscardó d'Alzira i des de sempre ha estat profundament vinculat a la seva ciutat natal. Va cursar els seus estudis primaris en la Beneficència i després en l'Acadèmia Xúquer, mentre que l'ensenyança secundària la va realitzar en l'Institut José María Parra. Des de molt jove, Bernat va mostrar una vocació innata per al periodisme. Triava els temes d'actualitat per als seus treballs escolars i s'oferia a presentar festivals de fi de curs i participava activament en l'elaboració de revistes estudiantils. Eixa inclinació primerenca es va transformar després en un compromís professional, que apenas va concloure el batxillerat és quan va començar a col·laborar en l'emissora local, Alzira Ràdio, o millor dit, Ràdio Alzira de la cadena SER. Primer com a locutor musical en el programa Els 40 Principals i poc després en la redacció d'informatius. Allà per l'any 1981 va assumir la direcció d'un programa de completa actualitat i sobretot un èxit tremendo, com va ser Terra Nostra, un espai que va convertir en referència de la informació local i comarcal. Durant la trajectòria de Bernat Clari n'hi ha que destacar que en la tràgica pantanada de 1982 Bernat va donar un exemple d'honestitat i de treball. Es va mantindre en el seu lloc de treball per tal de mantindre informada a la població d'Alzira i de la comarca i a més se va quedar aïllat en els estudis de l'emissora en la plaça del Reino, que des d'ahí se'n va eixir nedant per anar-se'n a la barriada de la Crieta on estava l'emissora, que ahí estava lo que era l'antena que emitia per a tota Espanya i narrava el que estava passant en Alzira i la comarca. Aquest episodi va marcar els seus primers reptes professionals, en els quals va anar sumant sobretot la cobertura informativa del Cartous i posteriorment la reconstrucció de la comarca de la Ribera Alta. Va anar alternant aquesta informació radiofònica amb col·laboracions en distints mitjans de comunicació i també va estar continuant els seus estudis de periodisme. Va ser en l'any 1986 quan va ser nomenat corresponsal del diari El Levante en la Ribera Alta, incorporant-se poc després a la seva plantilla en València. I ja en 1987 va demostrar el seu compromís durant una altra crescuda del Xúquer, narrant en directe el que va ser les inundacions del 4 de novembre d'aquest any. Unes inundacions desastroses, al igual que foren les del 82. En l'any 1988, Bernat torna a Alzira i per a posar en marxa la delegació comarcal del diari Levante El Mercantil Valenciano, que ha estat dirigint fins pràcticament fa uns dies que s'ha jubilat, com dia, honestitat, treball i sinceritat. La seva trajectòria va anar ascendint fins a ocupar els càrrecs de màxima responsabilitat en el diari El Levante, El Mercantil Valenciano. Va estar com a subdirector i també com a adjunt a la direcció general del diari. La seva llavor ha sigut reconeguda amb la insígnia d'or de l'Ajuntament d'Alzira, a més de múltiples premis periodístics i el carinyo especial, que no té preu, de la ciutadania alzirenya que l'identifica com a un periodista honest, pròxim i compromès. Ha prologat obres de figures culturals com el gran insigne Alfonso Rovira, Aureliano Lairón, Fructuoso Torremocha i també ha estat fent exercint de mantenedor en les falleres majors de comissió i sobretot pregoner de les festes patronals. Però més enllà dels guardons, Bernat sempre va entendre el periodisme com a un servici públic. Ha estat moderador de debats, presentador, com dia, d'actes i sobretot veu de confiança en els moments decisius. Avui, ja jubilat, Bernat Clari continua sent referent i col·laborador imprescindible del seu poble, perquè el seu amor a Alzira i la seva vocació periodística continuen intactes. La seva vida professional és un exemple de rigor
d'humanitat, però sobretot de gratitud i de respecte a la seva ciutat, Alzira. Bernat Alzira sempre el recordarà i el reconeix, perquè eres un periodista de prestigi. Has deixat una huella de la qual perdura en la memòria col·lectiva d'esta ciutat, de polítics, de gent de la cultura, de gent de l'art. Per a nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, sols tenim paraules d'agraïment, donar-te l'enhorabona, dir-te que la teva trajectòria és un exemple per a les noves generacions de periodistes que puguen anar escalant dins del que és la premsa gràfica i també la premsa audiovisual. Però sobretot és que hem tingut l'orgull de conèixer en persona, i no un dia, sinó diversos, i molts moments, a Bernat Clari, tenim que dir que Bernat és un bon alzireny, però sobretot és encara millor persona.